Els 5 dies de festa major dels hostalets de Pierola han acabat aquest diumenge amb una jornada completa. Cercavila de migdia, espectacle amb escuma, música d'havaneres i cançons de taverna i un final de festa amb ballarins disfressats de robots il·luminats i castell de focs. La festa major dels hostalets havia començat de manera agradolça dimecres, coincidint amb l'incendi a Capellades. Durant 5 jornades plenes d'activitats, els veïns i veïnes han respost amb molta participació i el temps també hi ha acompanyat. El pregó, la xaranga, els espectacles familiars i musicals i el final de festa han estat alguns dels actes més destacats de la Festa Major 2019.